Fa pocs minuts s'ha estrenat el musical Generació de Merda al Teatre del Mar. En clau de comèdia, aquest teatre de petit format desgrana els tòpics que han envoltat la crisi i les seves oportunitats, i ho fa amb una radiografia prou fidel de com ha viscut aquests anys difícils la generació dels 30. Demà i diumenge teniu dues noves oportunitats de veure aquesta obra. En Roger i en Marc ronden la trentena i són dos joves més a qui la crisi ha obligat a tornar a casa dels pares, a acumular estudis o a fer de becaris forçosos amb un parell de carreres. Avui, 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 me'n tornaré a l'adolescència. Musical que ha funcionat molt bé entre el públic i la crítica, tal vegada perquè il·lustra experiències fàcilment reconeixibles. Jo em trobava en un moment que havia tornat a viure amb els meus pares, que estava com a prop de fer els 30 anys, i era un moment de la meva vida com molt baix i molt lamentable, no? O sigui, estava com tornant a estudiar, era tot com una sensació d'adolescència perpètua, que per mi, jo ho vivia com una tragèdia, però clar, això és material meravellós per fer una comèdia. Pisos compartits, estudiants de per vida, empresaris enrotllats que viuen a tot luxe i que paguen misèries, paròdies dels amors romàntics, i no podien faltar les mirades al mòbil cada 5 minuts, no fos cosa que hi hagués un WhatsApp. Hi ha una escena, per exemple, que jo tenim com una cita amb aquest noi, i és la primera cita i tal, i la cita mai no es pot acabar de dur a terme perquè a tots dos ens sona el WhatsApp i no podem estar per el que està passant perquè l'únic que ens importa és el WhatsApp. Tot això sobre l'escenari, amb un guió còmic i gamberro, esdevenen el que alguns anomenen generació perduda i que ells han volgut titular Generació de Merda.